L'alcalde de Caldes de Montbui, Jordi Soler, ha estat un dels que ha participat aquest dijous en una taula de debat a Barcelona per parlar del repte de les eleccions municipals del mes de maig. En un acte organitzat pel portal alcaldes.eu i el diari.avui, els alcaldes de Sant Cugat del Vallès, Figueres, Sant Feliu de Llobregat, Calella i Caldes de Montbui han compartit taula amb la vicepresidenta del govern, Joana Ortega. Tots han coincidit a dir que el context polític actual és excepcional, però que la seva prioritat és que aquests comicis es produeixin en clau estrictament local. Soler, però, ha destacat que la veu de les eleccions, que donar veu a aquestes eleccions com una eina, que veu aquestes eleccions com una eina que pot ajudar a la independència. Si d'aquestes eleccions en surt una taca per tot el país molt gran d'alcaldes, alcaldesses, equips de govern que formen part de llistes electorals que es mullen pel dret a decidir per la independència, doncs a més d'una capital, no només a una, a més d'una capital li agafarà un altre mal de panxa. I per tant, les eleccions municipals són una oportunitat magnífica també per reforçar aquest procés tan il·lusionador i tan, diguem, intens que està vivint el nostre país.